Benvinguts al videoblog Esgarrinxades utòpiques. Avui parlarem del Diable i l'home just, del Jordi Coca, publicat per Galàxia Gutenberg. En Víctor Marçal Bungeler és un psiquiatre d'èxit que passa els últims anys de la seva vida en una casa de luxe tocada al mar. S'hi sent abandonat, amargat per un passat degradant i lluny de tot i de tothom. Des d'allà escriu una sèrie de cartes a la seva exdona i amics i coneguts, amb l'objectiu d'abocar damunt seu la pròpia frustració i el desengany profund en la seva vida. Aquesta és una novel·la epistolar, aspra, dolorosa, és un plany del passat, un retret continu cap a aquelles persones que en el seu moment van significar alguna cosa per al protagonista de la història. En Víctor Marçal Bungeler, aquest psiquiatre, considera que la seva vida ha estat un fracàs a partir del moment en què, segons ell, el diable se li apareix als peus del llit. Ho relaciona amb la mort, en primera instància, d'una de les seves pacients. I aquest és el desencadenant de la seva mala sort. A partir d'aquí, la seva vida, fins llavors ideal segons els cànons socials, es va destruint de mica en mica. Amb aquesta història, en Jordi Coca ens fa petits, ens estremeix per la ràbia amb què el protagonista parla de la seva dona, per la tristor que emanen de les seves paraules, d'aquests missatges que vol fer arribar als seus amics i a la filla, per exemple, de la seva examant. La novel·la és una mena de crit d'auxili. En paraules del mateix protagonista, de fet, les cartes les escriu per reconciliar-se amb el món i alhora són una mena de recerca de la veritat. Més enllà d'això, però, són un element profund que fa encongir el cor. Aquesta és una novel·la d'un personatge en plena degeneració. Veiem el protagonista en un passat que podria semblar esplendorós i com descendeix a l'infern social i moral. Veiem com un personatge íntegre es degrada de manera irremeiable per les circumstàncies de la vida. És una novel·la que de segur que no pot deixar indiferent a ningú.